I ara paren atenció a aquestes imatges. És l'Albufera de València. Han descobert una anguila gegant que sembla el monstre del llac Ness. S'han trobat el vídeo a internet. És tan real com un documental de la natura, però sentim desil·lusionar-los perquè només es tracta d'un muntatge penjat per un videocreador valencià que ja ha rebut més de 6.000 visites a la xarxa. S'imaginen vostès que a l'Albufera de València habitara una anguila gegant a l'estil del monstre del llac Ness? Això hem trobat en aquestes imatges en internet. Miren. L'Albufera de València sembla un llac tranquil, però resulta que en les seues aigües habita un monstre. Una anguila gegantina que fa més de 5 metres de llargària i que amenaça les persones. Fins i tot es menja els gossets dels que visiten el llac. Però no patisquen perquè uns pescadors de la rodalia ja han capturat el monstre. És clar que tot això només és un muntatge fet per un videocreador valencià que amb les sigles JD ha fet 3 vídeos que simulen l'aparició d'una anguila gegant. Les eines que aporten les noves tecnologies i internet han fet possible este realisme. L'anguila gegant és en realitat un exemplar comú que l'autor va gravar i després va tratar digitalment per convertir-la en un monstre. JD vol, a més de trucatge, fer reflexionar sobre la facilitat en què es difonen a internet els fenòmens més estranys i, de pas, reivindicar una albufera neta. Es presentem